Si examines les cintes de la càmera de seguretat, es veu clarament que portava mitjons. Així sonen Johnny Byron en català. Era la primera vegada que Jerusalem, l'obra escrita per Jess Butterworth, es representava fora del Regne Unit. No, tio, jo sóc disc-jockey. Des de quan? Sóc disc-jockey. És enguixador. Ah, bé. A Londres li van ploure unes crítiques excepcionals quan es va estrenar l'any 2009 i alguns van titllar-ho com el millor text escrit en anys. Si a això se li suma la complexitat dels personatges i de la pròpia obra, el repte era realment majúscul, com bé reconeix el director de la companyia Esclaques i Teatre, que s'ha atrevit a dur Jerusalem als escenaris. Veure, és un text molt complicat, és un text molt difícil, és un text que no s'ha fet mai en llengua que no sigui l'anglesa. Nosaltres som els primers al món en fer-la en llengua no anglesa, i per tant això mateix ja és un repte. Això vol dir la dificultat que es porta a fer-la, traduir-la. El text és molt potent, és molt difícil fer-la, pensant que estem, és una obra de 3 hores de durada, molt intensos, molt intensos, molt intensos, amb la qual cosa has d'aguantar molt els ritmes, d'aguantar molt la intensitat, les emocions, és molt emocional i és molt complicada de fer, però crec que ens n'hem sortit prou. Mira què et dic, doctora, entra dins, fes uns entrepans de cansalada, fum un porro i ens arreglem. Serem a temps per la desfilada. Només si em dius que sóc disc-jockey. No, ets un disc-jockey. A partir d'ara, l'objectiu d'Esclaques i Teatre és portar Byron i companyia arreu del territori i apropar aquesta joia del teatre al públic català.